cada vegada hi ha més persones que busquen el consell del que s'anomena coach, és a dir, entrenador per millorar aspectes de la seva vida. Hi recorren els esportistes d'èlit i qualsevol persona que vol potenciar les seves habilitats i aconseguir més èxit tant personal com professional. Avui ens en parlarà una experta, la Sofia Blasco. El coaching és una estratègia i uns recursos d'assessorament personal que es poden comparar molt bé i entendre molt bé si ho fem el paral·lelisme amb l'entrenador esportiu. Un entrenador esportiu assessora i acompanya el seu esportista a que aconsegueixi els seus objectius, batre les seves marques, aconseguir l'objectiu concret que tingui. Aquest esportista segurament podria aconseguir batre aquesta marca per ell sol, però el fet de que estigui assessorat i acompanyat per l'entrenador li facilitarà aconseguir aquest objectiu en segurament una inversió de temps, esforços, cost emocional molt més reduït i amb més eficiència. En la nostra cultura, jo personalment crec que la nostra cultura és bastant diferent de l'americana. Els americans estan molt orientats a l'èxit, per a ells l'èxit és molt important. Per a nosaltres, per a la nostra cultura, no és tan important l'èxit. Per a nosaltres és molt més important el benestar, el sentir-nos bé, l'estar a gust, l'estar satisfets de les coses que fem, l'estar contents, el gaudir de les coses que fem. Tenim el focus posat en un lloc diferent. Nosaltres, per a nosaltres, engegarem el buscar recolzament d'un assessor personal o d'un coach personal o d'un terapeuta o d'un metge o d'un massatgista quan nosaltres tindrem un problema que a nosaltres ens fa reduir el grau de benestar que nosaltres considerem que és el que hauríem de tenir, és en el que nosaltres ens trobem còmodes. És quan nosaltres tenim alguna cosa que se'ns resisteix, quan nosaltres, des del meu punt de vista, en la nostra cultura, ens mobilitzem per a resoldre aquell problema, aquella dificultat, aquell entrebanc. Si no existeix aquest problema, nosaltres anem fent. Però no és l'èxit. Nosaltres no estem aquí com a molt interessats en ser el millor advocat de Catalunya o el millor metge saps? No, jo penso que no. A nivell professional volem ser bons, però més que per ser el millor, sinó per estar satisfets nosaltres com a persones de que fem allò ben fet, com a nosaltres entenem que és ben fet. De vegades truquem, per exemple, un tema que hem tractat també en moltes tertúlies, en moltes xerrades, és el tema del fer amics. Hi ha moltes persones que tenen dificultats en les relacions interpersonals. O, per exemple, problemes de timidesa, com hem parlat abans una mica de la por. La timidesa és una emoció que no té massa conseqüències si la sofreix o si la pateix una dona, però sí que és bastant fotuda, és bastant problemàtica si la pateix un home, perquè el que fa és que dificulta moltíssim el fet de poder trobar parella amb normalitat, podríem dir, perquè clar, la proposta en la nostra cultura l'ha de fer l'home, encara que això està canviant molt, però la proposta l'ha de fer l'home, i si l'home tem que allò fracassarà o que no serà acceptat total, tendeix a no fer-la. Aleshores, clar, el futur està difícil, no?